Benvingudes i benvinguts a la tercera setmana de la sostenibilitat. Estem en el segon dia. Avui anem a parlar d'iniciatives locals de sostenibilitat i tenim ara a Joan Castall, que ha fet un estudi sobre l'ornitofauna del terme municipal de Betxí i ara ens explicarà un poc, ens farà un poc de resum de totes les dades que s'han anat aconseguint. Molt bé. Joan Castall és ornitòleg, no t'havia presentat, i és coordinador de l'associació d'ornitologia de Castelló. Molt bé. I el seminarista. Però no ho digues. Això no digues, això són intimitats. Sense pegues. Va tot lligat, Molt bé, vinga, gràcies per haver vingut i tot això i comencem. Com diu Alba, tot això és un preàmbul. És un preàmbul a un estudi que entre cometes m'han encomanat des de la Fundació i des de l'Ajuntament de totes les aules del terme municipal. Aleshores, el projecte són 3 anys per a, d'alguna manera, ocupar el que és els 5 ecosistemes que té Betxí, no n'hi ha més. El riu sec, l'ecosistema riu, els conreus, els boscs, la part urbana, l'ecosistema urbà i l'ecosistema secà. D'acord? Aleshores, li hem dedicat el primer any al riu, el segon any als conreus i al bosc i ens queda per fer la zona urbana i el secà. Però clar, ens queda per fer ara, estem evitant coure en els conreus i en el bosc. Dic evitant coure perquè només estem fent la primavera. Els 2 moments ornítics en els quals comptem els animals és primavera i hivern. I ara ve la hivernada, la segona quincena de novembre, començarem a fer tota la hivernada fins a la primera quincena de gener. D'acord? Hem d'estar ahí 3 mesos comptant els animals que veiem així d'hivernada en aquests llocs. Per això jo només així és un preàmbul per a fer boca del que serà al final de la correguda quan l'any que ve, a la hivernada de l'any que ve, s'acabi ja tots els censos. D'acord? I això és un poc el calendari, ja que avui només és fer un poquet de boca, fins a per damunt, perquè les dades no estan del tot elaborades ni poden estar. D'acord? Aleshores, d'entrada estem jugant a fer ciència i quan se fan ciències, els passos del procediment científic són sempre els mateixos. S'elaboren hipòtesis, vas a comprovar les hipòtesis i a partir d'ahí tens resultats i tornem a començar. I això sempre és així, és rotatori. És una de les coses que es diem sempre als... Ara perquè ja estic jubilat, però quan tenim els alumnes, això era així. És molt important sempre seguir seriosament els passos del procediment científic. D'acord? I sobretot, en el cas que ens ocupa, si ja veig, per què ho fem això? Per què la Fundació s'estimula d'aixina? Per què l'Ajuntament s'estimula en aquest cas? Perquè conèixer per conservar. D'acord? No se pot conservar una cosa si no se la coneix. És igual que siga en insectes, que siga en plantes, que siga en geologia, que siga en ornitofauna, que siga en el que siga. Si vols conservar, primer coneix. I a partir d'ahir ja talla per on siga. D'acord? Aleshores, òbviament, aquests treballs van tindre repercussions polítiques, sí o sí, sociopolítiques, d'espais de protecció, això ja no funciona, no va. És igual. O per a disseny d'espais. Si van començar així en el comboi del riu, d'acord? I això va enrolant-se en les coses. A partir d'ahir se pot dissenyar una senda, en aquesta senda podran posar-se panells informatius, se podran anar a les escoles a dir, escolta, si n'hi ha sol o si n'hi ha allò, acabar ensenyant als xiquets no només la part biològica, sinó també la part matemàtica, que al final de la correguda acaba sent matemàtiques. Estudiar els 2 coets que acaben de vindre, matemàtiques. Després té repercussions socials, no és fàcil això, en un poble on hi ha una tradició de caça bestial. L'any passat ja vam tindre problemes de greus, així en el poble. Enguany el que fareu serà que els avisaré abans de fer els censos, es diré, ets tu que vaig, d'acord? Per si a cas, perquè no passi exactament el mateix de l'any passat en ser corona i diners tot pel mig. Però clar, té repercussions socials. Això no li agrada a tot el món. Això n'hi ha gent que li molesta.
Hi ha gent que li diu, escolta, no entres allà a caçar al riu, perquè no pots, i després perquè ja n'hi ha poques polletes d'aigua com per a que tu vagis a ir i les acabes matant. Té repercussions socials i també educatives. És a dir, la nostra generació ha sigut una generació curtida en les tradicions, les les que venen. D'acord? Els meus iaios eren dos caçadors, i mon pare no, però els meus iaios caçadors, i què feies? Anaves pegat sempre al cul dels iaios. T'has fet caçador, jo en algun moment determinat vaig fer un canvi radical i me'n vaig passar. I ja era casat, als 27 o 20 llargs anys me'n vaig passar. Dic, a l'altra banda, d'acord? En tots els coneixements que tenia en aquest cas. Bé, repercussions educatives, d'acord? I després, els objectius, conèixer el preconservat, com ja he dit, crear dades de referència, és un treball científic, i si tens unes dades ja creades, aleshores després les generacions posteriors poden vindre a comparar-les. Divulgar els resultats, això és fonamental, això no es quedarà així, d'acord? Perquè si es queden així, si són 10, mos ha fotut, d'acord? Això ha de ser els mitjans de comunicació, ho ha de ser publicat, ho han de tindre els xiquets, els mestres a les escoles, per a poder fer ús didàctic d'aquestes investigacions. I l'explotació de dades també entre alumnes interessats. Ho he dit sempre des del principi. A veure, jo quan estava d'inici president a la Fundació Caixa Castelló vaig generar 21 beques i de les dades que teníem acumulades l'Associació Grupal d'Ornitologia regalàvem als alumnes universitaris dades per a que acabaren tancant el cercle. Nosaltres hem fet el camp, nosaltres hem passat ja les dades a l'ordinador, en Access o en Excel, i a partir d'ahir un alumne tanca el cercle, és a dir, li dona forma a redactar. Això és important. Això és important. Si això existís també en llegit, tindrà totes les dades perquè les passaré sense pegues. Perquè jo acabaré fent un treball divulgatiu. D'acord? O sigui, no me'n passaré molt en matemàtica. Però si ho passes en matemàtica, podrà passar-se en matemàtica i anar molt més lluny. No he pagat el mòbil. No m'ha recordat, no és igual, s'acabarà quan. Després, nosaltres també fem una altra activitat que és la d'anellament d'aus. Jo soc anellador i aleshores pot ser que tota la cosa es pugui concloure en activitats d'anellament on els xiquets apadrinen aus. I ahir comença la festa. És a dir, avui, per exemple, fent el cens, hem comptat 6 espècies, clar, quan hi ha 6 espècies, algunes d'elles les captures, fan més festa encara. I quan resulta que has agarrat, anem a suposar que les haguem agarrat, no? Si aquests xiquets apadrinen aquestes aus, comencen a conèixer coses de l'au que t'ha tocat i això fa una festa bestial, en aquest cas. D'acord? Bé, pot acabar així. Bé, aleshores, d'entrar a nivell concret, el que fem és descriure la comunitat d'aus, d'acord? A protegir-ho no, òbviament. I ho fem en els dos moments més orníticament més representatius. No estem tot l'any, com jo sí que he fet en la tesi doctoral, durant 32 anys. Tot el temps recorregut totes les setmanes. No, així no ho hem fet així. Així simplement és, fem censos d'hivern i fem censos en cria, que són els dos moments ornítics. No tractem els passos. Ara estem així en el pas postnupcial. Abans de la cria, el pas prenupcial. I entre aquests dos passos, hivernada i cria. D'acord? Doncs bé, com fer-ho? Aleshores, establim les àrees d'estudi i s'estableixen mètodes de camp. I el mètode de camp més idoni en aquest cas, sabent que és el terme, per xicotet que siga, d'acord? Establim el que s'anomenen estacions d'escolta. No fem transectes. Jo en la tesi vaig fer transectes, fer recorreguts, d'acord? En GPS ja anava comptant els animals que anava mirant als dos costats. Això és una cosa, són transectes lineals, és una altra guerra, és un tractament estadístic diferent, però sí, hem fet estacions d'escolta, per què? Perquè hi ha molts ecosistemes diferents, d'acord? No és una cosa homogènia com és una marjal, que sempre vas passant i sempre veus la mateixa altura del canyar, encara que hi hagi coses diferents. Bé, i després tractament estadístic, sempre acabes fent el tractament estadístic. Bé, d'alguna manera, els que sou del poble, doncs vaja, l'any passat ja vam fer l'àrea d'estudi del riu sec en les 6 estacions, que això ja ho vam presentar l'any passat. Després tenim les que he seleccionat
del tarongerar. Això està en la ratlla, després així està, això és el camí de Betxí, l'entrador que té el camí de Betxí, això està darrere del pantanet, el pantanet que està per així. Camí d'Onda, Pau de Betxí. Pues camí d'Onda, camí del meu poble, de Onda que és el meu poble, i part del d'ell. Això està ja tocant així les fàbriques, i així ja se n'estem, no sé com es diu. Cap a la muntanyeta de Sant Antoni, ja són darrere de la gasolinera. Bé, més o menys, tarongerats, purs i durs, zones de conreu, i després tenim el bosc. El bosc, per a que vos orienteu d'alguna manera, això és Casa Vicent, el Carnisser, Boqueta, després així està pujant cap al seminari, crec que això ja és el camí d'Artana, que va cap a dins, així el barranc de Vinyes i un pinar que n'hi ha més a dalt, i este que no sé com es diu. Però és igual. Jo vaig seleccionar per taques els espais, i això és el que se visita d'alguna manera fent una estació d'escolta com la que he fet esta esprà. Jo me poso així i volta sobre el meu eix 10 minuts i conto jo només. Encara que vinga gent, no ha sigut el cas, que estos censos se fan públics i aleshores tots els censos sempre ha vingut gent. Ella va vindre i diu, el calvo s'ha tornat loco. Molt interessant, on està? Buscaves al pardal, no trobes. Molt bé, aleshores, és una estació d'escolta, és això. Poses en un lloc i comptes tot el que veus i escoltes. Clar, som experts en això. Un dia els meus alumnes es posaven a la finestra, comptaven les motos i sabien exactament la cilindra i la marca. Que una moto me mira sustentable, que era una moto que era ruïn, soroll, ja van. Bueno, res així no. Resulta que ens hem especialitzat en cants d'animals i després en manipulació d'animals. Bé, se compten les aus localitzades en la seva posició natural, quan hem vist abans els estornells, allí damunt del tal, i comptes d'aixòs. Perquè després d'aixòs hem comptat 100 no sé quants estornells, fa un rato, ahir vaig a la enginyeria. Però clar, hi havia un moment que els estornells se traslladaven, no vas a poder comptar una altra vegada els mateixos. Mai deus comptar els mateixos. Aus vistes escoltades en un radi de 100 metres, que era el joc que te dona, d'alguna manera. En primavera escoltes els mastres perfectament. Després has de tindre els comportaments. Al final de la correguda, quan ja se n'ha anat, hem vist allà lluny, hi ha una gravetat, ja sabies que és un agró. Era un agró blau que s'ha apropat a nosaltres i hem vist l'agró, davant dels bigots. D'acord? Perquè de comportament ja sabien que era un agró. D'acord? Ja saps el vol dels animals com és, si és una garça, si és un gafarró, o si és la greta garceta que hem vist només ha plegat. D'acord? Perquè estava allí tota blanqueta enmig del riu. Més, les observacions són independents i sempre es fa de matí. El paripé que han fet avui és un paripé, simplement. Hem anat a veure el comboi per saber què és una estació d'escolta. D'acord? Però les estacions es fan metòdicament sempre de matí. Bé, i són 2 ulls. Per suavitzat, són 2 ulls. No és que venen 4 o 5 persones, com és el cas, que hem vingut sempre a comptar. A mi no me digueu res. No me diuen, mira, que allà veus un, mira, que allà veus l'altre. No, són els meus 2 ulls els que veuen, perquè els que són comparables són els meus 2 ulls en virtuts i defectes, però han de ser 2 ulls. I bé, després quan s'acaben els 10 minuts ja podem dir tot el que vulguem, correcte? Però sempre 2 ulls. Bé, i després hi ha el tractament estadístic, que és el que se farà si hi ha efecte real, doncs és analitzar els índexs de la comunitat, l'índex d'interès específic, l'índex d'abundància, l'índex de diversitat, d'equitativitat i de dominància. I aquests 5 índexs, que és el que d'alguna manera, matemàticament ens permet després comparar, Betxí en el que siga. D'acord? Perquè si no, no és comparable. Doncs és que avui n'he comptat 168 d'animals, de 6 espècies, i què? No m'estàs dient res. Sí que sé que hem fet una estació d'escolta. Per això n'hi ha que posar-ho dins d'un sac estadístic, i plat, fa uns logaritmes que n'hi entrem i eixim, i traiem les dades corresponents de l'assumpte. D'acord? I traiem les taules, sempre estan les taules, com ara veureu, després i els gràfics, hi ha arxivant gràfics. Ja determinarem, quan acabem l'estudi, d'acord, divulgativament, què és el que farem. Entesos? Què és el que farem? Perquè els gràfics que poden són infinits. Les qüestions que es poden fer són, anem a veure, per a qui serà,
com serà, perquè siga intel·ligible al mortal que està fent ara mateix un cafè davant. D'acord? Bé, i també posarem, per fer les comparacions, són diferents les aus dins dels 5 ecosistemes que tenim a Betxí, tan simplement per fer un xic quadrat ens permetrà, en aquesta línia d'estadística no molt profunda, i si és el cas, i això ho hem de vendre d'alguna manera als alumnes, per exemple, de l'institut, diguem-ne d'un quart d'ESO o dels batxillers, doncs ja es pot entendre en això. Ja tenen capacitat abstractiva per a poder entendre això. Aleshores, no és complicat de fer perquè ho he fet en els meus 35 anys de professor. Després, però anem a veure resultats. Així a bote pronto, alguns resultats. Per exemple, així d'entrada, de moment portem 18 estacions, però al final en seran 30 quan acabem tot l'estudi complet. Ara són 18. 6 per ecosistema, hi ha 5 ecosistemes, moraleja, 5 per 10, si no me falla 30. I són 3 censos per a cada estació en cada moment de l'any, que al final seran, ne duem ara 54 i al final seran 90. 90 censos els que haurem fet en tot el terme municipal, que és interessant. Ja és afinar, d'acord? És afinar, que toca. Bé, aleshores, índexs de comunitat. El de riquesa específica, espècies. Esta vesprada, el de riquesa, hem comptat 6 espècies i afegim l'agró blau a 7 espècies. D'acord? Quines tenim ara a efecte del que tenim fet fins ara? Pensant que així ens quedarà, en la ciutat ens quedarà el secà. Doncs en el riu vam comptar 47 espècies i faig ja una advertència. Són pròpies del riu, perquè de les 47 no totes són del riu, n'hi ha algunes que són generalistes i no només estan en el riu, com ara veureu, d'acord? Però les que són, diguem-ne, exclusivament de riu, són 16 espècies. I d'aquestes 16 espècies, les que nidifiquen en el riu, reals, ne són 7. D'acord? 7. En el cas dels conreus, n'hi ha 20 espècies, 20 són pròpies del bosc de conreu, d'estaronxers, perquè no tenim res més, veurem què passarà quan hi ha esquenat bocats, no sé què passarà, i nidifiquen les 20. I en el bosc, més del mateix. En comptat de totes les espècies, 13 són pròpies de bosc i d'ahir n'hi ha 11 nidificats. Per què? Encara que ens hem situat en hivernada i en cria, quan estàs en cria, encara has comptat alguns animals transsaharians que estan acabant de fer el pas, i jo també es compté. Però això no van a criar. O sigui, si per exemple està passant un mosquiter musical, que sé que no cria en la península ibèrica, però jo sí que l'he comptat al final del cens. En el darrer cens jo sí que l'he comptat, però no el tens, no va criar. Figura dins de les espècies, però en ningú cas dins de les nidificats. Per a que vos feu un poquet una idea, que no siga embolic. Després tenim l'abundància, l'abundància és el número, avui hem comptat 168 animals, d'acord? I això és l'abundància. Quin és l'espai més abundant? Només en què així apliquem un xic quadrat, d'acord? Hi ha diferències significatives entre els diferents ecosistemes que li afegirem, clar que n'hi haurà, mira el riu, en el riu van comptar 790 bitxos, clar que va haver diferències. Entesos? De la mateixa manera que propis i nidificants, baixa prou la cosa en el riu. Comptar tantes espècies i tants individus baixa molt en el riu. Després, els promedis. Els promedis en aquest cas ens serveix de poc. És igual. Anem a l'índex de diversitat. L'índex de diversitat és posar dins del sac el que són les espècies i el que són els individus. D'acord? I és quan apareixen els números. L'índex de diversitat del riu. És que quan se parla de diversitat és un concepte tan abstracte i sí que tenim un ecosistema divers, a mi no m'interessa això, a mi m'interessa quant de divers és l'ecosistema. D'acord? Si tu ja me dius que és 3,8, ja sé de què estàs parlant. Me n'aniré després a la plaça Santa Clara de Castelló i ahí tindré 1,5. O m'aniré al parc de Rafa la Cena o al terme o al pantà de Onda, d'acord? I sabré el que tinc, sempre que tingui aquest número. Entesos? Això, els xiquets que puguen això, treure-li profit estadístic, ho han de saber, no? Bé, en els conreus tenim 3,5
i en el bosc el 3, quasi 3,9. Així el que podem veure són les estacions, que en el riu sí que me les sabia, però nosaltres jo ja he posat estació número 1, 2, 3, 4, 5, ja li posaré el nom quan siga. I algú me xivarà exactament com es diu el camí aquell exacte, perquè vaig pel camí, me'l fixa en GPS i ja està, i torna l'altra vegada i avall. Bé, més, l'índex d'equitativitat, això què significa l'equitativitat? Si l'equitativitat va de 0 a 1, l'índex va de 0 a 1. Si jo agarre i tinc esta vesprada, si hagueren comptat les 6 espècies que hem comptat, els 168 individus, hagueren comptat, posem per cas, 25, 25, 25, 25 i 25, l'equitativitat seria 1, seria el màxim. És a dir, els individus estan tots repartits equitativament, que és el que significa. Això no ocorre mai en la realitat, no ocorre mai. Ara, se pot apropar, se pot apropar al màxim o al mínim, d'acord? Si, per exemple, avui l'equitativitat s'ha trencat, perquè hem comptat més de 100 estornells, i només hem comptat 2 mosqueres del Camp Negre, 2 camp-negrets, una garceta blanca, i després hem comptat l'agró i 10 tortugues turques. Clar, n'hi ha una espècie dominant que te rebenta l'equitativitat. Quina? La tórtola turca, sí o sí, d'acord? Aleshores, en aquest cas, en els 3 ecosistemes, l'equitativitat que dona els resultats és 0,8, 0,8, 0,8, 0,9. El bosc augmenta l'equitativitat, d'acord? S'apropa més a l'1. Això significa que, al contrari, en forma d'espill, si tens una equitativitat alta, significa que tens una dominància baixa, és el cas. No hi ha dominants, no hi ha aus dominants en aquest cas. No és com avui. Avui hem fet només una estació, i aquesta estació, si la generalitzes a les 6 estacions, les 3 vegades que la visites, d'ahir sí que apareixen les mitges i demés, que és quan ho tranc. Entesos? Però bé, no hi ha espècies, en cap dels 3 ecosistemes, espècies dominants. Bé, per jugar en dades. Doncs bé, per exemple, en atenció a la migració, hi ha individus o transsaharians o presaharians. Sempre juguem en el Sàhara. Ara mateixa ja han desaparegut quasi tots els transsaharians, com per exemple les sorronetes i els avions comuns o els falciots. Això ja no en queda pràcticament. Estan les sorronetes en els darrers dies de pas, perquè els queixes van a passar l'hivern baix del Sàhara, d'acord? Des del Senegal fins a Sud-àfrica, transsaharians. I ara venen tots els presaharians. Així els caçadors estan esperant a la boca oberta que s'ompli de tords, presaharians. Vindran els pirrotxos, presaharians. Presaharians són els que tenim, tots els que hem comptat avui, tots són presaharians, estan establerts tots abans del Sàhara. D'acord? La línia del Sàhara. Entesos? Doncs bé, ahir ja juguem. En el riu tenim un 62% de presaharians i un 38% de transsaharians. Així anem jugant en tots els ecosistemes. És informació que es permet això. Això en proporcions i un poc de combat. Bé, hi ha 5, pues jo. El meu són 10, Ara de això, que té ja el senyor així un puntero. Doncs el riu. En el riu tenim ja 6 taules que ara no aneu a veure res, perquè no se veu. Ja està. Bé, pròpies del riu, les que hem dit abans, tenim, si agarres el collverd, d'acord? Hem comptat, l'any passat, vam comptar 2 collverds, senyores, en els 6 censos que vam fer, en els 6 censos van dir 2 collverds. Polletes ja n'hi van dir més, ja són més esquines, i podem veure ahir exactament, jo no sé per què no va això. Podem veure, sí, mira, no encara va bé. Podem veure ahir, en cada estació, quin número de polletes hi ha més. On hi havia més polletes? En les passeres. Les passeres, això estava on estava el ramat de bous. Hi ha un que té bous allà mig. Això són les passeres. Després, el blauet. Blauet, tot en gros, 2 blauets. En 6 censos. Més, l'escabussó només estava en les passeres.
És que aquest lloc és excel·lent, aquest lloc. I després el rossinyol bord. Un rossinyol bord, també només 2 individus. Això són propis de riu. Si no estan ahí, no estan a cap lloc. D'acord? Estan allí i ja està. Jo havia seleccionat issos. Un rossinyol bord és un animal xicotet, que té un cant molt significatiu. Després, aquests animals només són nidificants. I nidificarien més, però estem en un espai antròpic. El riu és un espai bestialment antròpic, és així. Sempre està petat de gent, tot l'any. Poden haver xiquets allí, fotent les granotes, tal que sí que allà. Caçadors enmig del riu que no toca estar. Els llauradors que van i venen i que... Això és incompatible en aquests libitxos que són molt exigents en quant a hàbitat. La camallonga, que cria, i el corriol menut, que també cria. I el corriolet en els censos que van fer, que un dia que vam estar a Sitgent, d'acord? Es veien perfectament. Ara ja no estaran, però estaran ara quan tornen en primavera, d'acord? Això, algunes coses. I estos són animals que van estar, que us he contat, però que en ningú cas van a criar així en el riu. Ni està ni la gavina de Duín, que s'apropen així, que està en perill d'extinció, però a Castelló tenim una colònia de més de 4.000 parelles, enmig del port. Sí, però les que estan nidificant estan en el port de Castelló. Aleshores s'escampen per tots els llocs, diguem-ne, aquàtics de la província, sigui el riu, sigui el pantà de Benitandús, o sigui. Aquest estiu així estava ple de gavines de Duín. O la cisteta de pell blanc, o l'agro blau, com el que hem vist, al final. Així està el número de contactes que s'ha pres de cada animal. Estem? Òbviament, això, davant de la divulgació, ja mirarem com se fa, òbviament, totes les fotografies que se puguen posar, els dibuixos, que són sempre didàctics. Anem al bosc, més del mismo, mireu això que no llegiu res. Tenim ahí 33 espècies pròpies de bosc 13, nidificants 11. Tenim ahí seleccionat el quinzà, un animal molt comú, el quinzà, d'acord? El tenim molt present a Sitgent. Tenim així després el rellet, el relletó, que és l'animal més xicotet de la península ibèrica. Això pesa 4 grams, el relletó, 4 grams, És un poquet més gran que un colibrí, poca cosa més. El fa i damunt estàs ahí escoltant-lo, que vam vindre a veure, i fas... Però gafarró? No, que va, el gafarró és 4 voltes més gran. Un gafarró, que ja deixina i se deixina. És un pardalingo xicotet que muntem una xarxa per capturar-lo i se puig. Se passa pel forat perfectament. Però és molt freqüent així en el bosc. És molt freqüent, sobretot en el bosc de pinar. Pensem que el bosc que té Betxí és un bosc de pinar, de pi blanc, que és el que ha colonitzat tot el que abans eren horts fins a la punta de la muntanya. D'acord? Ha colonitzat totalment el pi blanc i el pi blanc se li encanta, el rellet, és el que més li va. Després, el cargolet, és un empalagós. És un empalagós que, fixeu-vos, però n'hi ha 13 cargolets, que és freqüent. Abans estàvem parlant que n'hi havia 2 animals, que havia comptat 2 blauets, havia comptat 2 ànecs verds. 13 animals, això són molts. És molt freqüent aquest animal en la zona més humida que té el bosc, en les barrancades, que és on està. Després el pirroig el coneixem, fixeu-vos, n'hi ha ja 7 pirroixos, en tots els fragments del bosc. Més, ja anem als conreus. Els conreus, fixeu-vos que coincideixen les pròpies i les nidificats. I tenim la merla. D'això podríem escampar-se temps i temps. No tenim merles. A collons, no tenim cap que no tenim merles. Com hem de tindre merles? En què tractem els òrxels, els taronxers, els caragols? Què es posem? Mesurol. Ens hem carregat les merles, les hem enverinat i punt, ja hem acabat. I després no tenim merles. I volem que la culpa la tinga la garsa, la pica-pica, la urraca castellana, quan resulta que tenim els gastericides. A l'haver tirat tu per a combatre el caragol, enverines a una babosa i arriba la merla i se mitja la babosa enverinada i se'n va darrere. Ja està, no tenim merles, punt i final. Enmig dels conreus, quan no se tiraven aquests productes, estava petat de merles. Les terres han petat de merles. Ho dic jo, em constate com a excaçador. Estava petat de merles. La garsa
és la que ho paga tot. Tot ho paga l'huracà. Tots els mals de tot el terme, de tots els pardals, que no hi hagi pardals, sempre és buscar un xivo expiatori. Estem acostumats en aquest país a buscar sempre algú que ho paga tot. La garça. La garça ho paga tot. Quan la garça està i fa el que fa. És un còrbit que, si ho menja tot, sí que és veritat que durant el període de cria pot prendre nius, però no només. No només, és un carronyer. És més fàcil que arreplegues un gat mort que tu has xafat en el cotxe, un gripau, una serp, un pardal que tu atropelles, això és el que se menja la garça realment. Però hi ha que buscar xivo expiatori a algú que la pagui. Aquest animal ha vingut per a quedar-se i està petat de garces, com ara podem observar, però està petat de garces. Arribarà un moment que s'estabilitzarà per competència i després baixarà, les poblacions actuen així. Més, i és el gafarró que tu volies. És el gafarró, evidentment no és molt gran i és molt propi dels conreus, però abans així, en tota la zona de Miralcamp i tot Betxí, n'hi havia milers i milers i milers de gafarrons. Què ha passat? Hem canviat el sistema de regamanta per a gotets, ja no se roturen els horts, no se rotura el roig i aleshores no és Chimoldiprotaxis enucoides, que és el citró blanc. No és el citró blanc, que era la base d'alimentació del gafarró. Seria una rabanícia. La rabanícia, la blanca, d'acord? Aleshores no hi ha gafarrons perquè hem canviat el sistema de reg. No té més misteris en l'assumpte. Ja no hi ha bandos de gafarrons. I n'hi havia milers. Després està el cid groc. El cid groc és raret. És raret de veure, no costa per això, però és molt propi dels conreus, però fixeu-vos, només 7 contactes. Això són 7 contactes. Un incís ja que acabe. El 7 contactes significa... falten 3 minuts, Alba. 2 i mig. Els 7 contactes pot ocórrer que la segona vegada que tornes a fer el cens el tornes a comptar el mateix. Pot ocórrer, d'acord? I és fàcil que ocorrega perquè sempre estan al mateix lloc. Però bé, nosaltres ho fem en base a contactes. No és que hi hagueren 7 bitxos, no, hem fet 7 contactes en totes les espècies, correcte? Però que no vas a comptar el mateix dia. Bé, dit això, hi ha espècies per ecosistemes, que això seria el final d'esta publicació que esperem que isca la llum quan acabem tot el censos i tal, per a veure exactament com es maneja això. Per exemple, la garça, la pica-pica, la urraca, fixeu-vos, en els conreus hem arribat a 60 garces. Així faltarà la ciutat, que també n'hi haurà, perquè està dins dels jardins del poble, ja cria dins del poble, i quedarà al secar, que també n'hi haurà. Però així ens permetrà veure les proporcions dins dels 5 ecosistemes que estarem estudiant a Betxí. Correcte? Òbviament està en el riu i no n'hi ha garça en el bosc. Apenas n'hi ha garça en el bosc. No li interessa i no té el gasto. On n'hi ha gastos és així baix, a la plana. Més, així tenim el gafarró, observem que en el riu, on té aigua, el gafarró necessita beure. Doncs així, si comptem 50 individus, els conreus. N'hi ha gafarrons, però sí, això hauria d'estar així dalt. En el tarongerar, els gafarrons haurien d'estar així dalt. D'acord? Si haguérem fet l'estudi, que això sí que el va fer i que això ho tinc publicat, així dalt en el camí d'Onda teníem un lloc d'estudi i vam estar anys estudiant només gafarró. Hi havia una persona, anillador, que només estudiava el gafarró. I tal com anava estudiant el gafarró, cada any anaven incrementant el número de fanecades que canviaven de manta a goteig. I aleshores vam veure exactament que a l'acabar ja i ser totes ja de goteig, el gafarró, que n'agarràvem un muntó, una davallada fortíssima, estadísticament demostrat que era per culpa de la rabanícia. Bé, després el pudor ha augmentat vertiginosament, així a casa nostra, però vertiginosament. Hi ha bàndols de tudons immensos, s'està criant ja en tots els parcs de la ciutat de Castelló, en tots, absolutament en tots. Han trobat un espai antròpic un espai antròpic que es permet tindre un refugi. I aleshores, a pesar de la pressió cinegètica que pugui rebre l'espècie, és prou abundant. I així ho tenim molt. Ja vos faré els comentaris dels caçadors un altre dia, dels meus amics caçadors, que a banda dels enemics tinc amics també. I després, així tenim el verderol, també un animal
de conreu i de riu, bàsicament. Veurem després de la ciutat què passa, perquè està també criant dins de la ciutat. He posat aquestes gràfiques per a fer boca, això és tot estiu, veieu, que a pesar de que ve a criar el bosc, en els conreus són més habituals, són espècies molt comunes. D'acord? Això és el falciot. Per què apareixen 90 falciots al riu? Perquè quan estava comptant el riu estic prop de la ciutat i estava rodant per la ciutat i jo compte tot. L'any que ve, que farem el recompte dels falciots i la ciutat, estarà petat de falciots. La gràfica se dispararà dins de la ciutat. I en el secà hi haurà molt pocs falciots. Correcte? I bé, per això era tot el que jo volia dir, un poquet resumidament i...